reforçant moltíssim l'eix educació-cultura-territori, proximitat. No? Cuidado, no en el sentit de que l'àmbit educatiu és molt important per la cultura perquè així ens garanteix el consum cultural futur. No estic parlant de consum cultural, no m'agrada la paraula consum cultural. No? Estic parlant de que entre la gran diferència entre un noi que surt d'una escola d'èlit de Barcelona i un noi o noia que surt de l'Institut Besòs, no? D'aquí de Barcelona, segurament el títol de batxillerat pot ser el mateix, però la motxilla cultural d'un i altre és el que acabarà marcant diferències. Per tant, en aquest terreny concret, jo crec que no pot haver-hi millor política cultural que reforçar i acompanyar les polítiques educatives, les polítiques en el territori.